rectifica i canviarà la definició de praderia de Posidònia al decret que prepara. El director general d'Espais Naturals ha avançat a IB3 Notícies que modificarà el punt de l'article 2 que limitava a 1 hectàrea la superfície mínima a protegir. Aquest punt ha provocat les crítiques de grups ecologistes que interpreten que permet fondejar a les zones amb extensions més petites. El director general d'Espais Naturals recalca que qualsevol bocí de Posidònia ha de ser objecte de protecció i que el comitè que es crearà assessorarà la conselleria sobre projectes de restauració, tot i que no siguin incloses a la zonificació proposada. I els aspirants a estudiar magisteri a la Universitat de les Illes hauran de superar una prova específica d'accés. La prova serà obligatòria i inclourà qüestions sobre llengua castellana, catalana i matemàtiques, a més d'una entrevista personal. L'objectiu del Departament de Pedagogia Aplicada i Psicologia de l'Educació és millorar la qualitat dels professors de les noves generacions. L'examen entrarà en fase d'experimentació l'any que ve amb els alumnes de primer curs i, segons la UIB, previsiblement ho entraria en vigor fins d'aquí al manco 3 anys. Jutges dels jutjats penals de Palma reuniran avui a hora baixa a l'Avinguda d'Alemanya per tractar la situació generada per la instrucció del cas Cursac. Segons fonts judicials, es tracta d'una reunió informal entre companys. La trobada arriba després de la convocatòria demà d'una manifestació contra el fiscal Miguel Ángel Subirán i el jutge instructor Manuel Penalba. La Unió Progressista de Fiscals qualifica aquesta manifestació d'atac a l'estat de dret. Continuen els actes de rebuig a la violència masclista. Andrat i també Palma han acollit avui noves accions de suport a les víctimes. 1 miler de persones es manifestaren ahir vespre a Mallorca i a Eivissa, aprofitant el Dia Internacional de Lluita contra la Violència de Gènere. L'empresa adjudicatària de l'escorxador de Palma mantindrà l'activitat al manco fins a finals de desembre per no perjudicar la campanya de Nadal. L'adjudicatària havia amenaçat de tancar si no li donaven garanties per cobrar la subvenció pendent d'enguany. A partir de l'any que ve, el govern repartirà 500.000 euros entre els 8 escorxadors de Balears per compensar les pèrdues del sector. I la coral de la UIB ha celebrat el seu 40 aniversari així. La Basílica de Sant Francesc va acollir a nit passada el concert que es va convertir en un viatge musical per 40 anys d'història. Centenars de persones hi van assistir.